La setmana passada es va presentar la primera cursa de la dona del Pla de l'Estany que organitza la Fundació Oncolliga, en aquest cas la delegació de Porqueres, i avui ens acompanya l'Àngels Felip, que és una de les membres d'aquesta fundació i que ens va explicar ben bé en què consistirà aquesta cursa. Àngels, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs com dèiem, no? La setmana passada es va presentar aquesta primera edició de la cursa de la dona, el Pla de l'Estany. Què us ha portat des de la Fundació a organitzar una cursa d'aquestes característiques que ja s'han fet altres poblacions, que us ha fet portar-la ara al Pla de l'Estany? Primer de tot dic que bueno, és la primera cursa de la dona del Pla de l'Estany i també de totes les delegacions d'Oncolliga de la comarca. Vull dir, malgrat la idea, l'hem gestat des de la delegació de Porqueres, però vull constatar que és tota la comarca que hi participem. Llavors nosaltres des d'Oncolliga de Porqueres ja havíem organitzat altres activitats com la Marxa del Fuet, fem altre tipus de portem altre tipus d'espectacles com algun concert, alguna obra de teatre, i bueno, vam veure que la cursa de la dona en diferents llocs que es feien de la província de Girona que atreia moltíssimes dones. Hi havia molta participació i era, bueno, era molt, molt obert a tothom, no? De totes les edats i tal. I llavors vam dir, bueno, doncs per què no ho fem nosaltres, no? A veure què tal. I bueno, així ens vam animar i aquí estem, amb moltes ganes doncs, de portar-la a terme i de que hi hagi molta participació i de que surti molt bé. I com en els altres casos, són 5 quilòmetres, no? Sí, que començaran sí. I acabaran a la zona del pavelló de Porqueres. El recorregut com serà? Són 5 quilòmetres, desnivell molt poc, és apte per tothom, des d'una persona que pugui anar amb una cadira de rodes fins a una persona que pugui anar amb un cotxet, i que és apte per totes les edats i condicions. Llavors comença el pavelló de Porqueres, i donat que és de la comarca i 5 quilòmetres són poquets, bueno, agafem un trosset de Cornellà i un trosset de Camós i tornem al pavelló de Porqueres. Per tant, és cursa, però entenc que es pot fer caminant sí. I el ritme cadascú el sí, que tingui. Sí. Això ho volia remarcar, perquè molta gent ens està dient que ells no corren i que, clar, venim una cursa sense córrer, no s'hi veuen en cor, no? Llavors, remarcar que, malgrat, diguem, cursa de la dona, és una marxa, tothom la pot fer quan vulgui, la pot fer corrents i caminant, quan vulgui. I ja dic, torno a remarcar que és apte per tothom. Quins objectius us heu marcat? Teniu un objectiu de recaptació o de participació? Bé, també volem, vull dir que és una cursa 100%, una marxa 100% solidària, que tota la recaptació va íntegra per Oncolliga. Nosaltres, clar, és la primera vegada que la fem, llavors també anem una mica així sobre la marxa, no? Però ens hem marcat un objectiu d'uns doncs, 1.100 participants aproximadament. El ritme està anant molt bé, ja en portem cap a 200, donat que estem a la primera setmana, pensem que està bé i que la gent doncs, es anirà animant a mesura que passin els dies. No? També volia dir que és important que tothom es comenci ja a inscriure online i que l'últim dia que hi ha per fer aquesta inscripció és el 28 d'abril. Perquè només es pot inscriure per internet, sí, a través sí, de la pàgina web de la Fundació. Exactament. Serem molt estrictes en aquest sentit perquè, ja dic, sent la primera vegada que la fem, donat que també donem una samarreta a cada participant i que donem un petit obsequi, doncs volem que la gent que s'apunti doncs, almenys tingui la samarreta i tingui el petit obsequi. Llavors, ja dic, serem molt estrictes, malgrat que potser hi haurà gent que es voldrà apuntar més tard, però que el 28 d'abril es tanquen les inscripcions. Llavors, animo a tothom que s'apunti ja i que tingui ganes de venir i de col·laborar amb Oncolliga. I aquests diners que es recaptin aniran adreçats en algun projecte concret o seran per la Fundació i pel funcionament normal sí, de la no, Fundació? Sí, no, seran per la Fundació Oncolliga, perquè bueno, Oncolliga està creixent moltíssim, cada vegada hi ha més usuaris que demanen els seus serveis, i llavors per donar resposta a això fan falta recursos, molts recursos. I bueno, doncs, amb aquestes aportacions esperem doncs, que es puguin donar doncs, ajut a la persona doncs, que ho necessita. I amb vosaltres, en l'organització o en el funcionament de la cursa, també hi participa l'Institut Pla de l'Estany, no? Sí. Els alumnes de tercer d'ESO. Sí, sí. Els alumnes de tercer d'ESO participen en diferents serveis comunitaris, participen en el Banc dels Aliments i també en la donació de sang i teixits, tant a Banyoles com a Porqueres. Llavors, faltava un tercer servei comunitari aquest any, perquè són molts alumnes, i bueno, els hi vam proposar de participar en aquesta cursa solidària i encantats. I ja ens estan ajudant, o sigui, en el tema de samarreta l'ha dissenyat un alumne de l'institut, participen també en la difusió, participaran dies abans també ajudant-nos i el mateix dia de la cursa també hi seran.
i molt agraïts. La cursa serà el 5 de maig, que no sé si ho havíem dit. A quina hora començarà? A les 10, a les 10 del matí. I hi haurà activitats complementàries, no? Sí, quan s'acabi la cursa hi haurà una sessió de zumba, apte també per a tothom, i una mica per fer ambient i per acabar la cloenda d'aquesta primera cursa de la Dona del Pla de l'Estany. A banda, comentaves que la Fundació està creixent, que necessiteu... Només s'abasteix bàsicament de donacions, d'activitats que pugueu fer, de recaptacions, donacions de particulars? Majoritàriament és de les diferents delegacions que al llarg de l'any fan moltíssimes activitats, hi ha moltíssima gent que hi col·labora i bàsicament s'abasteix de molt d'això. Sí, sí. I per qui no conegui encara l'entitat, que és difícil que no es conegui, però qui no la conegui, quins serveis ofereix? Ofereix moltíssims serveis. Bàsicament és això, l'ajuda que donen al malalt de càncer, així com als seus familiars. Però vull dir, des de serveis de fisioterapeutes, de psicooncòlegs, per exemple, també tenen un banc de perruques per la gent que ho necessiti, ajuda de material com cadira de rodes, els hi deixen i llavors ho tornen, té molts serveis. També una cosa, hi ha uns projectes també molt amplis com l'Oncotrail, l'Oncoswim, l'Oncobike, que aquests diners que se recapten van pels hospitals, que cada hospital a vegades demana el que necessiten i també Oncolliga els dona aquests diners, aquests recursos. Durant l'any feu moltes activitats, ara estem parlant amb tu concretament a Porqueres, precisament aquest cap de setmana també es va fer activitat al centre cívic. Sí, sí, la veritat és que estem molt contentes perquè va haver-hi molta gent, tant a la tarda que era per mainada com al vespre que era per gent ja més gran, i una afluència de públic important. Estem molt contentes amb el resultat. Molt bé, doncs moltes gràcies i que vagin molt bé aquestes inscripcions i sobretot el dia de la cursa. I animar des d'aquí a totes les dones que s'animin a participar-hi i que volem que sigui un gran èxit. Moltes gràcies. Vale, a tu. Doncs ja ho sabeu, les dones del Pla de l'Estany, el dia 5 de maig hi ha aquesta primera cursa de la dona del Pla de l'Estany, que les inscripcions són de 10 euros i es poden fer a través de la pàgina web de la Fundació Oncolliga i fins al dia 28 d'abril.